Ara identificarem llist can 0 form amb id L0, per exemple, i dintre del swipe view el que farem serà posar-li una funció que el que faci sigui anar a la barra de progrés del formulari lliscant 01, però per fer això ens faltaria que això tingués visibilitat des de del formulari. Em vaig al formulari i li dono a la barra de progrés i al text li dono visibilitat. Ja que sóc aquí, li vaig posar que la barra de progrés vull que vagi entre 0 i 100, posant que per defecte això arribi fins a 100. Diem que sigui de 0 i li posem que estigui, per exemple, doncs, a la meitat per defecte. Ara torno altre cop a l'editor del MincoML i el que voldria seria que cada cop que el backend, que el rerefons, em digui que ha canviat el comptador, doncs se'n vagi a la funció actualitzar barra de progrés del swipe view. Li posem aquí control V baixa punt actualitzar barra de progrés i aquí li posarem N comptador. Per tant, quan rebem el senyal des del rerefons de que el comptador ha canviat, ens va a la vista lliscant aquesta d'aquí i ens va a la funció actualitzar barra de progrés. M'agafa el número del comptador i em posa el valor de la barra de progrés i del text. Anem a veure això com funciona. I veiem que funciona com esperava. Per tant, tenim ara una comunicació bidireccional. Ara veig que aquest senyal de QML això em molesta una mica. Ho aniré a comentar a la consola, perquè vull veure la bidireccionalitat que n'hi ha. Ara veig que això, aquest comptador va a la seva bola, és a dir, va per aquí, torna, segueix funcionant, i ara el que vull és canvi de text d'entrada, i veig que això ho estic trametent, també ho estic trametent des del C++, per tant, estic trametent de QML, estic trametent des de QML fins al C++, i el C++ m'està trametent això d'aquí. He aconseguit la bidireccionalitat.